Saps que la gent fa qualsevol cosa per estalviar? Estalviar temps. Estalviar esforços. Estalviar males cares. I estalviar en tot. Perquè amb la targeta al meu Club Caprabo estalvies amb un clic. Estalvies temps sense haver d'anar d'un súper a un altre. Estalvies diners amb promocions exclusives. I amb descomptes únics per famílies com la nostra. Amb la targeta al meu Club Caprabo, a més d'estalviar més que mai, acumules punts que es transformen en euros per les teves pròximes compres. I és que hi ha moltes targetes, però només una et permet estalviar tant alhora que t'ofereix tants avantatges. Benvingut al nou Caprabo, hola lliure comprador.